La sentència és una vengança del règim monàrquic i del sistema fascista espanyol contra els que volem llibertat aquí a Catalunya. La veritat és que m'ha produït molta tristor lo sentir lo que han dit els magistrats, tot i que ho esperàvem, però denota, o almenys a mi em fa pensar, en que potser la justícia que tenim no és tan justa, potser si fem comparatives en altres tipus de delictes veiem que són molt més agressius i han tingut sentències molt més suaus. Aleshores, me fa pensar que l'estat de dret que ens pensem que el tenim i que vivim i estem molt bé, no està funcionant com realment hauria de funcionar. I això no afecta només a Catalunya, sinó que afecta a tot el que és l'estat espanyol. Espera mirar-nos-ho, perquè ara som nosaltres, però d'aquí dos dies poden ser uns altres. Espera mirar-nos-ho i reflexionar tots d'una forma molt conscient del que ens està passant. Injusta, desproporcionada, un càstig i, bueno, esperem manifestar-nos en contra d'aquesta sentència. El poble sortir al carrer i aquesta sentència després del judici, després de la sentència, suposo que políticament s'haurem de seure i buscar una solució, perquè si no, doncs, bueno, això no acabarà bé, no resoldrem cap problema en presó. Me pareix una injustícia molt gran, mos ho esperàvem, la sentència era, o sigui, no mos agafa per sorpresa, però això no deixa de ser injust, i el que jo penso és que hauríem d'estar tots al carrer, de forma pacífica, com se mos demana, però fent una miqueta més de soroll, perquè es veu que fins ara no mos ha escoltat prou. Jo faria més tipus paralitzar pues, en vagues o paralitzar en carreteres, que penso que paralitzar una carretera no és res violent. Que de sentència havia de ser l'absolució, perquè tot és un tall de mentides i falsetats. Perquè antigament Castella i ara Espanya sempre han sigut molt vengatius i com no poden guanyar, doncs llavors s'inventen sentències, s'inventen articles del Codi Penal que no existeixen. Ara el que s'hauria de desaventar-nos és perquè cada sentència que ha sortit que els acusen de certes coses, quina explicació fan? Perquè fins ara jo l'única informació que tinc és que els testimonis diuen que no han servit per a res, ni els d'una part ni els de l'altra. Sense violència, però haurem de canviar la forma d'encarar, o sigui, no vull dir paralotes.